tal? Bon dia, espero que esteu bé i amb ganes d'acció, perquè comença la Jornada d'Immersió Estratègica 2020. Com podeu veure, enguany no hem pogut celebrar aquesta jornada de manera presencial com ens hagués agradat i degut a la situació excepcional que estem vivint, hem optat per fer-ho en un entorn online. Aquestes jornades ens van molt bé per als socis que formem part del clúster perquè ens donen dues oportunitats. Per un costat fer networking amb altres empreses, i en aquest any, com a més ens hem juntat 4 clústers, doncs la possibilitat de trobar altres empreses i buscar sinergies és molt més gran. Ens ofereixen ponències de temes que són d'actualitat i ens aporten un coneixement i una visió estratègica de futur. Farem en un format diferent, que és el que avui hem vist, que és un format televisiu. Com a novetat també no només fer-ho amb un únic clúster, sinó que fer-ho amb 4 clústers. És un dia on la gent sol deixar una mica de banda el dia a dia i fer networking i parlar i posar-se al dia. Que ho hagin fet a més amb altres clústers encara ho enriqueix molt més. Són un gran instrument per enfocar projectes col·laboratius pel bé del sector. Un altre tema molt important quan mirem els clústers és que ells són al mig i poden ser una font d'informació molt important per les diferents empreses que hi formem part. La funció del clúster ha de ser transversal i motor de coneixement per d'alguna manera que tots els socis arribin noves idees i que tinguin accés a noves idees, noves iniciatives, projectes, discussions, i això és el que busquem amb aquestes immersions. Innovació a través de la digitalització i després tota la part de sostenibilitat. Trobar idees i projectes que ens ajudin a millorar la sostenibilitat del sector. Tenir dones al sector és important i necessari, tant per nosaltres com pel propi sector, i que cal seguir treballant perquè la digitalització sigui un fet i no tregui llocs de treball i la fem servir com toca, en positiu pel territori i pels sectors econòmics. Per innovar s'ha de tenir una actitud molt proactiva, s'ha de tenir una actitud, jo diria, de sparring intel·lectual amb tu mateix i amb l'equip que t'envolta, i amb la idea que estem en un moment que hem de cimentar i fonamentar el futur dels models de negoci que tindrem d'aquí uns anys. El consumidor està canviant, està buscant recerca en productes més sostenibles, més saludables, on hi ha una nova generació de gent jove amb una proximitat a l'alimentació o amb uns conceptes amb l'alimentació diferents del que hem tingut sempre i que també haurem de compaginar amb cada vegada una societat una mica més envellida. Quan nosaltres traiem un producte al mercat, conscienciar a la gent que aquest producte té una vida útil i que fins i tot es pot tenir una segona vida, una economia circular. Prendre mesures a nivell de sostenibilitat, pensar molt i reflexionar molt en com serem de grans. El temps és aquí i ara ja hem de decidir com hem de ser les empreses i com hem de funcionar. Que es quedin una mica amb el missatge que estem vivint un moment de gran transformació, però una transformació no tecnològica com molta gent creu, que es queda només amb els canvis tecnològics. Això ha passat sempre. El que s'està produint ara és una certa involució amb el que són els drets i llibertats en els sistemes de molts països, i això al final va en detriment del ciutadà. És important, són 2 eixos, la sostenibilitat i la innovació. En aquest sentit, la sostenibilitat, però des d'una vessant global. Tot aquest viatge que abans era molt difícil arribar a aquest consumidor de les diferents parts del món, ara podem arribar-hi molt fàcilment i dins de casa seva. Que aquesta pandèmia potser ens ha fet ser més conscients, però que ja venien d'abans, com és la necessitat d'actuar sobre la sostenibilitat pel planeta i les desigualtats socials, etc. I la digitalització. La digitalització és imparable. Una de les coses que ha posat en relleu aquestes setmanes és la importància d'estar digitalitzats i la flexibilitat i la resiliència que això ens permet. I això jo crec que ha vingut per quedar-se. Durant aquestes setmanes hem guanyat tots major consciència de l'impacte que poden tenir els temes de la sostenibilitat, el canvi climàtic en el nostre dia a dia, i ens n'hem adonat que potser treballar la sostenibilitat és car, però no fer res encara ho és molt més.